Mireu, anem a parlar dels determinants. Recordeu que aquests últims dies, inclús abans de festes, parlarem d'aquests tres tipus de determinants diferents. Els articles, els possessius i els demostratius. Repasso un poc rapidet i tornem al que importa. Els articles, recordeu que poden ser indeterminats, com un, una, o determinats, com el, la. Per altra banda, tenim els possessius, que són els que indiquen possessió. Per exemple, meu, seues. I per últim, parlarem dels demostratius, que ens indiquen distància de l'objecte, de la persona, de l'animal, amb qui parla. D'acord? Per exemple, aquell o esta. Això d'una banda. Però en el tema 6 introduïm una nova cosa. Introduïm estos determinants. Els numerals, els indefinits i els interrogatius i exclamatius. És molt fàcil. Tornem a parlar de paraules que determinen dins del grup nominal com són els numerals. Per exemple, paraules que expressen quantitat. Normalment, de manera precisa, són els cardinals i els ordinals. Expressen una quantitat exacta. Els cardinals, un viatge, dues persones, 36. I els ordinals expressen ordre, és a dir, quin lloc ocupa un ésser, un objecte, un animal en un grup ordenat. Per exemple, he quedat quart en el concurs. Els indefinits, d'altra banda, expressen una quantitat però de forma inexacta. Per exemple, tinc molta imaginació, però no dic una quantitat exacta d'imaginació, entre altres coses perquè no se pot saber. O intentem identificar algú, però no d'una manera precisa. Per exemple, qualsevol persona podria fer això. D'acord? D'altra banda, tenim els interrogatius i els exclamatius. Recordeu que sempre formen part del que hem parlat abans, del grup nominal. D'acord? Sempre, per tant, acompanyen a un nom. Per exemple, quina disfressa et faràs? O quanta gent que ha vingut. D'acord? Aquestes paraules són interrogatius i exclamatius. D'acord? Mireu bé, llegiu bé el quadre, intenteu aprendre, entendre, sobretot què va. Si teniu dubtes, escriviu-me o em pregunteu, d'acord? I després diré quins exercicis hem de fer. Vinga, adeu, adeu.